En serve! Ves com la primera. Qui ets tu? Qui ets tu? Qui ets tu? Qui ets tu? És que enllaça la... Cybercarrot sóc! Us mataré, fills de puta! Però això és el banana, tio. Sóc el banana y tinc la polla dura. Tú me has rasgado, como has hecho en los principios. ¡Atura! Pero, vale, pero sin saturar. ¡Atura! Ensenya'ns la mà! Ensenya'ns la mà! Ensenya'ns la mà! Es como un pata. Ensenya'ns la mà! Es como un pata. Ensenya'ns la mà! Es un disco rayado. Està bé, endavant! No et quedis aquí! Estem en situació d'alerta. Aquell que va exterminar el poblador ahir pot arribar en qualsevol moment! Atura't! Ei, tu! Deixa't! Oh, no! No pot ser! Deixa'l! Què? Després d'aquest cop tan terrible encara és viu. És molt resistent. Per què en Cybercarrot? Per què en Cybercarrot? Per què en Cybercarrot? No me'n recordo què diu, collons. Vale. Ho tens clar. Creus que li diré alguna cosa al fill d'en Tomato assassín? Tomato assassín. Ho tens clar. Creus que li diré alguna cosa al fill d'en Tomato assassín? Tomato assassín. Ho tens clar. Creus que li diré alguna cosa al fill d'en Tomato assassín? Tomato. El fill... Joder, tio. El fill de... No ficarà sencera la frase. No, tu talles i ho pots després. No, va. Això no es pot tallar. Ho tens clar. Creus que li diré alguna cosa al fill d'en Tomato assassín? No. És Tomato assassin, no assassin. Ho tens clar. Joder. Ho tens clar. Ho tens clar. Creus que li diré alguna cosa al fill d'en Tomato assassín? No, ni te posis un accent al final. Assassin, no assassin. Ho tens... No, més baix, més tranquil. Ho tens clar. Creus que li diré alguna cosa al fill d'en Tomato assassín? No, tampoc, no et tallis al final. Ho tens clar. Joder. Ho tens clar. Creus que li diré alguna cosa al fill d'en Tomato assassín? Assassin, Al final serà assassin. Ei, cabró! Ah! Pum! Sí! Sí! Sí. Ei! Sí. Sí. Fes-ho, va. Corre, que te fill! Mica de tafònic! Mica de tafònic!